25 noves escoles bressol municipal obriran les seves portes de manera progressiva al llarg d'aquest curs escolar, de manera que a mitjans del 2012 hi haurà a la ciutat un total de 92 centres públics per infants de fins a 3 anys. D'aquesta manera, l'Ajuntament de Barcelona referma el seu compromís amb la formació en totes les edats i per mantenir uns criteris de qualitat en els centres de la ciutat. Tenim també, diguéssim, una vocació de servei públic molt important. Quan millor ens adaptem a les necessitats de les famílies, tindrem un estàndard de qualitat més alt també. I per tant, aquest és un aspecte que en aquest mandat voldrem tenir molt i molt en compte. Un 52,75% de les famílies han obtingut plaça en alguna escola bressol pública aquest curs, que enguany també aposta per incorporar productes ecològics als menús dels infants i per millorar els sistemes de comunicació amb les famílies. La ciutat també estrena 6 nous equipaments d'educació i 39 centres s'han reformat i rehabilitat durant l'estiu.